Bon dia i benvingudes i benvinguts a l'Espai Vital. Iniciarem l'acte de presentació del nou model d'aprovisionament de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya amb unes paraules del director de l'agència, en Tomàs Roy. Endavant, si us plau. Benvinguts a la sessió informativa del nou model d'aprovisionament de l'agència. No estem davant d'una licitació més i, com veureu, per l'agència és molt més que una licitació. Avui presentem l'orientació de l'agència per a complir amb el seu encàrrec fundacional, garantir el desplegament d'un model de ciberseguretat per a Catalunya. Un model que defineix, estableix, marca i lidera com ha de ser la ciberseguretat a Catalunya. Un model que ens permet integrar les capacitats i responsabilitats de l'agència amb les de les entitats i institucions del nostre ecosistema. L'agència és prescriptora, impulsora i supervisora del model i per a fer-ho requereix de dotar-se dels instruments, del talent, dels serveis i les capacitats necessàries. Avui no presentem una licitació, no. Avui presentem un camí que hem traçat per assolir el nostre objectiu. Avui el nostre dit apunta a un horitzó més cibersegur. El model d'aprovisionament de serveis i talent que presentem serà el nostre vehicle per arribar a aquest horitzó. Us convidem a formar part d'aquest camí. Us hi convidem perquè som ferms defensors que les coses es poden fer millor quan existeix la col·laboració entre les institucions públiques i les institucions privades. El lideratge públic, la iniciativa privada. El nostre horitzó és el desplegament d'un model de ciberseguretat que doni resposta a l'encàrrec que ens ha fet el govern. Però sobretot perquè tenim un compromís. Tenim un compromís de servei públic. I aquest compromís l'hem d'exercir en un context en el qual la ciberseguretat esdevé imprescindible. El context d'amenaces i riscos és immens, però el context d'oportunitats i avantatges és inimaginable. Ens enfrontem a un context de creixents ciberatacs i amenaces. Com podeu veure, hem anat desplegant les capacitats de l'agència, integrant més fonts d'informació, incrementant exponencialment la nostra capacitat de detecció d'atacs. En aquest període també hem viscut un increment de la incidentalitat, uns incidents més complexos, més letals, un context molt bel·ligerant, sigui per cibercrim que per geopolítica. I hem estat capaços d'aprendre de cada incident per prevenir-los i reduir les seves afectacions. La nostra orientació a focalitzar-nos en la resolució de les principals amenaces i com aquestes canvien dinàmicament, en volem destacar el repte de la gestió dels correus maliciosos i els vectors d'atacs associats amb el robatori de credencials o descàrregues de programari maliciós. La ciberseguretat és un model amb capes de protecció que arriba i activa fins als usuaris, conscients de la seva participació. No podem fer front a noves amenaces amb velles eines. Per això presentem aquest nou model. Un model més ambiciós i que ens compromet més a través de la inversió pública. Aquest nou model comporta un augment de la inversió en ciberseguretat. En els darrers anys hem invertit una quantitat incremental de diners per garantir la ciberseguretat a través del desplegament del model. Podeu veure aquí la tendència dels anys, com ha anat creixent i com continuarà creixent. Amb aquest nou model d'aprovisionament de l'agència passem a un import de 232 milions d'euros per un període de 4 anys. Per tant, en 4 anys igualarem la inversió que al ritme actual hauríem trigat 10 anys en fer. La comunicació de la nostra planificació i demanda de serveis al sector esdevé ara estratègic per poder col·laborar i donar resposta eficaçment i amb qualitat a cadascun dels reptes que aniran sorgint. Però no és una qüestió de diners, no és només una qüestió de diners. La inversió pública és una de les cares del compromís
que tenim amb la ciberseguretat, amb la digitalització. El nou model és més estratègic. Passem d'una planificació actual a una planificació continuada, alineada amb el període de l'estratègia de Catalunya, és a dir, de 4 anys. El nou model és més econòmic. Passem d'una concentració del 76% del facturat en els últims 3 anys en 4 proveïdors a un model que fomenta més concurrència, fins a 171 posicions, on la solvència econòmica sigui la necessària i puguem validar i apostar per la solvència tècnica, amb més participació, envasats amb lots excloents que comportin per disseny la participació de les empreses homologades, amb més inclusió, un compromís amb el talent femení i amb persones amb capacitats diverses, que faci més sector, increment d'inversió notable en el sector ciber, que el farà més gran i de més qualitat. No és una qüestió de preus, és una qüestió de valor. Amb més dinamisme, més activitat, més empreses, més reptes. No traurem tots els basats el primer dia i ja ens veurem d'aquí 4 anys. Hi haurà una dinàmica constant de publicació de basats. El model és més talent. De la contractació, de la rotació de talent, a la generació de talent i la incorporació de talent. Com veurem amb els números, hem de créixer, tots. El model és més equilibri social i territorial. Passem d'un model focalitzat en garantir la ciberseguretat a la Generalitat a un model de ciberseguretat per als àmbits estratègics i capacitats territorials. Doncs estem tots connectats i tots ens hem d'implicar. L'agència no pot assumir aquest repte tota sola. En definitiva, avui us compartim un model i el que us demanem és que us sumeu amb el compromís amb la ciberseguretat, perquè volem més ciberseguretat per una Catalunya més digital, més inclusiva, més social, més justa. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies, Tomàs Roy. I no marxis encara perquè ara, per conèixer amb més detall el calendari d'aquests acords marc i quines fases es duran a terme, demanem que t'acompanyi a l'escenari la Mar Martínez, cap de la Unitat d'Assessoria Jurídica i Contractació de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya. Aquests acords marcs els fem alineats amb la política dels àmbits estratègics en els quals l'agència és competent en la seva protecció i en la participació de desplegament d'aquest model. La Generalitat de Catalunya, òbviament, en tot el seu sector, a l'entorn de salut, específic, estratègic i focus i objecte de molts atacs i molt sensible per a la ciutadania, l'educació, la universitat i els centres de recerca, palanca d'innovació i transformació per tota l'economia d'aquest país, l'administració local, la capil·laritat i la relació amb la ciutadania i les infraestructures essencials que sustenten el model que tenim de benestar digital. Aquí hi ha un resum de la volumetria dels acords marcs. Estic segur que molts de vosaltres aquí veieu diners, 232 milions. Jo hi veig impacte, hi veig molt d'impacte. I aquells que us dediqueu a la ciberseguretat o a la enginyeria inversa, feu enginyeria inversa a aquests números i veureu el que significa des del punt de vista del talent, les persones, els serveis, les eines, la innovació, com haurem de fer per poder desenvolupar l'encàrrec que tenim. Veureu que n'hi ha 2 lots més grans, el de consultoria i el d'operació, que us explicaran en detall, però també són els que tenen més lots i al mateix temps tenen més participació. Per tant, la intenció d'aquest model és realment poder adquirir, compartir, participar de tot el talent disponible i tot el que s'haurà de generar. I aquí vull una menció especial nomenar la iniciativa del grau en ciberseguretat de la NTUB per
el fet d'apostar per la generació de talent, perquè en això ens hi hem de ficar tots. També us dic que per part nostra veureu que, malgrat ens interessa aquest talent expert i especialista de ciberseguretat, no podem només fer posicions de 5 anys d'experiència en ciberseguretat. Hi ha posicions júniors, gent que s'està formant i que hem d'incorporar en el nostre model i els hem de fer participar, perquè si no aniran a altres sectors on no se'ls exigeixi aquesta experiència. Per tant, estem buscant a través d'aquest tractor, aquest model, desplegar de veritat quelcom que ens impacti a tots i faci d'aquest sector un sector molt interessant per a tothom. Jo ara intentaré, simplificadament, no farem aquí una classe de dret, ni haureu d'agafar punts ni res. Com la majoria de les companyies que esteu acostumades a participar en procediments de licitació, ja estan acostumades, és molt feixuc i molts cops us tira cap enrere la participació, fer 5 cèntims per a aquelles petites, més petites i mitjanes que veuen un plec de 150 pàgines o el que sigui, el llenguatge jurídic, tal. És una mica un missatge de calma, de dir també que estem l'assessoria jurídica per les vies escaients, que és el perfil del contractant, l'email corporatiu que tenim i que estarem per ajudar-vos en tot el que sigui qualsevol terminologia jurídica que no s'entengui. Paraules planeres, què és un acord marc? Un acord marc, que hem vist abans els blocs d'acord marc que traurem, un acord marc no ens dona ja un contracte per executar. Un acord marc, que l'hem obert al màxim possible, té un objecte concret, per exemple, operacions. Tindrem 5 lots que tindran a veure totes amb operacions. Però la tècnica de lotificar és també per fomentar la concurrència, que no estiguin vinculats als contractes finals només a un tipus de contracte com succeeix amb l'obert. Llavors, hem fet els plecs, dintre del que la llei de contractes ens permet, de l'acord marc el més senzills possibles. Penseu que tindreu un màxim d'unes 20 pàgines. Donem els terminis legals escaients, en aquest cas veurem després terminis sense entrar en el detall, teniu, per llei són 30, hem ficat 31 o 32 dies naturals, però tranquil·litat, perquè no estem ja fent la proposta del contracte concret que guanyarem. I tranquil·litat perquè, com ha dit el Tomàs, hi ha, o tant de bo sigui així, 171 cadires, com deia un company meu, per ocupar. I aquest és el primer pas. Puntualitzar també una cosa. Normalment, i fins i tot les empreses que tenen molt recorregut en això, sempre, i és normal, confonen el terme de solvència econòmica i solvència tècnica. Nosaltres hem rebaixat els mínims perquè realment ens creiem el projecte, tant la solvència econòmica com la tècnica. Solvència econòmica. La majoria de persones, en les preguntes que es fan recurrentment, es pensen que aquesta solvència econòmica està concretada a l'àmbit ciber, però quan parlem de solvència econòmica, en termes d'economistes, és del ram d'activitat de l'empresa. No cal que aquesta solvència que s'estableix en els plecs sigui vinculada a l'objecte concret de la ciberseguretat. Home, l'objecte no pot ser vendre bolígrafs, però sí un objecte general de facturació de l'empresa, no només en contractació de ciberseguretat o com veurem en el de comunicació, doncs el de comunicació és facturació global. Després, on es concreta això? A la solvència tècnica, que sí que es demana una facturació mínima en matèria de l'objecte que es liciti. Però insisteixo, ara anem a globals. Ara anem a globals i tenim 171 cadires. Dit això, i no m'enrotllaré massa perquè tinc la tendència de les classes de dret i això va de ciber. Només afegir que en el cas que algú vegi que no arriba a la solvència tècnica sol·licitada o les solvències sol·licitades, poden unir-se a empreses.
Hi ha també el procés de generació d'UTEs que permeten que es complementin i s'afegeixin capacitats. I ara que has dit això, una cosa més. A banda de les UTEs, teniu present la possibilitat de contractació, que això serà present, és possible tant en l'homologació com després en l'adjudicació de vessats. No serà possible UTE a l'adjudicació de vessats, però totes aquestes qüestions que us vagin sorgint per escrit tot. I una altra cosa, si sou empreses de nova creació, què passa si fa 3 mesos? Doncs no passa res, perquè la llei ja preveu que es pugui fer la proporcionalitat. Si jo et demano X euros per un any, faig la proporció dels 3 mesos que aquesta companyia o aquest autònom, perquè pensem també que es poden presentar autònoms, doncs s'hagi facturat. Alguna concreció més? Aquí teniu els calendaris, anem apretats, però el que dic sincerament, els terminis vostres, nosaltres anirem una mica més apretats, però els terminis vostres són els legalment establerts, insisteixo en les 20 pàgines, i tenim previst que la resolució d'homologació, o sigui, del gran, del de les cadires, sigui la darrera setmana del maig. Un cop això, entrarem amb els vessats. Volia també concretar que la durada dels 4 anys que hem comentat abans, en realitat l'acord marc dura 2 anys, hi haurà possibilitat d'una pròrroga més una pròrroga. I que els vessats, la durada dels vessats no ha de coincidir amb la durada de l'acord marc. Jo tinc un acord marc de 2 anys o de 2 anys més 1 més 1, jo puc treure un vessat per 6 mesos, puc treure un vessat per un any, puc treure un vessat per un any i mig. No ho tancarem, no traurem tots, insisteixo en el que ha dit el Tomàs, que ja ho ha dit, però no traurem tots els vessats i ja qui els hagi guanyat això s'acaba. Anirem traient i anirem sempre avançant-nos a que ho sapigueu abans que no us trobeu el dia publicació a la plataforma, no sé quants vessats, doncs us anirem, intentarem anar pujant la planificació de la tongada de vessats que anem traient, però no serà estàtic en cap cas, no serà començar ara aquí i la 4ª setmana del juliol ja haver tancat tots els vessats. Serà tot molt actiu, com la nostra activitat és molt activa i no immobilista. Aquí només agrair moltíssim a l'equip de l'agència que ha format part, i us dic que és un equip molt nombrós, més de 25 persones, perquè aquests acords marcs estiguin en temps i forma, i totes les que continuaran fent la valoració i totes les que continuaran fent el tema dels vessats. Nosaltres ens ho hem pres molt en sèrio i hem ficat moltes persones a treballar amb això. També aclarir que per què els temps són tan curts. Hi ha un motiu que potser és molt humà, però és que hem volgut evitar de llançar i ens anem de vacances i ja us ho fareu, i quan tornem a veure què ens han portat els Reis. Intentarem que tothom tingui en aquest període que hi hagin les vacances per preparar-se i començar al setembre amb la feina. I per què volem començar tan ràpid? Per el que us he explicat abans de l'impacte. És a dir, com més enredarim l'execució d'aquests acords marcs, més trigarem a desplegar el nostre model. Per tant, tenim realment la intenció de desplegar el abans possible tot aquest àmbit de protecció que heu vist al principi. Molt bé, doncs per la meva part, moltes gràcies. Moltes gràcies, Tomàs i Marc, ja podeu baixar, perquè ara coneixerem amb més detall cada un dels acords marc i els lots que inclouen. Per aquest motiu demanem que pugin a l'escenari l'Eric de Luis, en David Forner, l'Helena Rodríguez i l'Ivan Monforte. Bon dia a tothom. Jo passaré a parlar-vos de l'acord marc d'operacions. És un acord marc, com deia el Tomàs, força completet. És aquell que dona servei i cobertura a l'àrea d'operacions de l'Agència de Ciberseguretat. Però abans d'entrar a explicar-vos una miqueta més a baix nivell, m'agradaria dir-vos també o explicar-vos en aquest cas, a alt nivell, què és el que fa l'àrea d'operacions a data d'avui. I el primer és entendre que l'àrea d'operacions, des de l'àrea d'operacions, definim i executem el model d'operació de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya sobre els àmbits. I ho fem posant especial focus en cadascun d'ells, perquè cadascun d'ells té la seva casuística.
perquè cadascun d'ells té la seva personalitat i, per tant, el model operatiu ha de ser propi de cadascun d'ells. Des de l'àrea d'operacions seguim 4 pilars, 4 principals funcions. Una detecció, aquella detecció és la responsable del monitoratge de les amenaces que especialment afecten a cadascun d'aquests àmbits. Una segona línia de prevenció, que és aquella que cerca de forma recurrent, de forma contínua, les vulnerabilitats que estan actives en aquell entorn. Una tercera de protecció. Despleguem solucions de ciberseguretat i aquest desplegament és el que ens permet monitorar les alertes dels entorns. Ens permet veure què passa i actuar en conseqüència. I una última de resposta, de gestió d'incidents. Quan gestionem un incident, més enllà de gestionar-lo, el gestionem amb la intenció de garantir el menor impacte possible, que l'afectació sigui la menor i que un cop hem desplegat totes aquelles mesures postincidentals ens permetin creure, confiar que aquell incident no es tornarà a repetir. Ara sí, deixeu-me passar a explicar-vos, perquè era important la primera fase per entendre com casa el que us comentava amb els lots que hem implementat en aquest marc. El primer d'ells, l'operació de la seguretat. Dues principals vessants. La monitorització, 24/7, de les alertes. Una monitorització, una gestió, una analítica bàsica. Per què dic bàsica? Perquè en aquest mateix lot ens interessa destacar un altre punt, l'analítica avançada, el que coneixem com a nivell 2. Per què? Perquè aquest nivell 2 és clau. És clau per arribar a identificar, per arribar a aterrar molt millor el context d'aquell àmbit, per arribar a disposar d'un relat de valor que ens permeti cada cop més entendre en profunditat què està passant a l'altre costat. El segon dels lots, el d'enginyeria de seguretat, té també dues vessants. Us podeu imaginar que les tecnologies que hi ha actualment desplegades a l'àrea d'operacions són moltes, hi ha molts fabricants, és un ecosistema molt heterogeni. I una de les complexitats que tenim, i que aquest servei ha de donar resposta, és l'administració i el manteniment d'aquestes solucions. Per altre lloc, també és clau la integració operativa. Aquestes solucions sabem que les despleguem. Aquestes solucions ens generen, ens arriben fonts. Hem de generar casos d'ús, perquè a partir d'aquests casos d'ús es generin unes alertes. Bé, tota aquesta feinada és funció també d'aquest lot, del lot 2 d'enginyeria de la seguretat. Un tercer lot de resposta a incidents. Sorpresa, gestiona incidents. Sí, però quan no gestiona incidents, i esperem que siguin moltes vegades, aquest lot no s'atura. La funció d'aquest lot és la cerca proactiva d'aquells incidents que poden estar latents, d'aquells incidents que no hem vist. Per tant, és un lot amb doble vessant, la cerca proactiva i la resposta en cas de detecció. Un lot 4 d'intel·ligència d'amenaces. Nosaltres estem centrats en l'amenaça. Els nostres models es centren en l'amenaça. La nostra operació de la seguretat es centra en l'amenaça. I, per tant, entendre el context de qui afecta a què és clau. I quan diem entendre el context, vol dir conèixer els actors, les seves tàctiques, les seves tècniques. D'aquesta manera serem capaços de desplegar les millors mesures de protecció. I, finalment, un lot 5, el lot d'anàlisi tècnica, altrament coneguda com les proves de penetració. Tenen l'objectiu d'identificar les vulnerabilitats d'un lloc, d'una entitat, d'un àmbit, però no acaba aquí. Aquesta identificació, aquest procés d'anàlisi, ha d'acabar dotant-nos de context també. I en aquest cas el context és la superfície d'exposició a l'amenaça al que està subjecte a l'àmbit. I la conjunció del lot 4 i el lot 5 són els que ens han de dotar com a àrea d'operacions per establir el que us comentava com a model d'operació. I ara us deixo amb el David Forner, que us explicarà l'acord marc de consultoria. Gràcies, Eric. Bon dia a tothom. Bé, jo us explicaré, com deia, l'acord marc de consultoria
que clarament complementa la part important que tenim d'operacions. Com ja us podeu imaginar, de consultoria en portem molts anys fent a l'agència, ja despleguem serveis de consultoria i justament aquests serveis formen part d'aquest acord marc, però a més hem incorporat nous serveis perquè, evidentment, ens hem d'actualitzar, hem d'evolucionar i l'agència ha ampliat part dels serveis que fèiem fins ara. Com s'estructura aquest acord marc de consultoria? Aquest acord marc de consultoria s'estructura en 2 lots. Aparto per si voleu fer. El lot 1 és la consultoria de ciberseguretat, on també s'incorpora tota la part d'arquitectura de ciberseguretat. El desplegament dels serveis dins d'aquest lot ens han de permetre, com abans explicava el Tomàs, desplegar el model de ciberseguretat, aquest model integral de ciberseguretat que volem desplegar tots els àmbits estratègics que abans us ha ensenyat. Per tant, és molt rellevant. Per altra banda, tenim el lot 2. El lot 2 està més enfocat al món de les dades. Penseu que l'agència gestiona moltes dades. Ja hem vist l'àrea d'operacions, gestiona moltíssimes dades i, en general, tota l'agència genera moltes dades. Per què és important tenir consultoria en l'àrea i analítica en el món de les dades? Doncs perquè això ens ha de permetre aportar molta informació de valor a la pròpia agència, però a la vegada aportar valor als àmbits als quals ens adrecem, amb indicadors, mètriques, etc. Per entrar una miqueta més al detall de cada un dels lots, el lot 1 incorpora, diguéssim, tots els diferents basats que anirem traient, incorpora aquest tipus, com a exemple, aquest tipus de serveis. Serveis que molts ja els desenvolupem, de suport al compliment normatiu, de suport a l'adequació al marc normatiu. Per exemple, per nosaltres, per l'administració en general, l'adequació a l'esquema nacional de seguretat és una prioritat i així és com ens estem enfocant i el nostre marc integral així s'enfoca, per tant és una part molt important. Tenim serveis d'innovació, l'innovació també és molt transversal a tot el que fem. Tenim la part de construcció de productes, estem en tota una fase de productivització de molts dels serveis de l'agència per ser més escalables a l'hora de prestar serveis. Per exemple, aquí incorporarem tot el que és la gestió de projectes, els diferents serveis de suport a la governança de la ciberseguretat. Per tant, hi ha un conjunt molt important de serveis que ens han de donar suport, com us deia, al desplegament d'aquest model. Què hem fet? Doncs, dins de l'acord marc, com abans us explicava la Mar, una de les coses que hem incorporat són casos d'ús. Per què? Perquè realment volem que vosaltres tingueu la possibilitat de fer un plantejament als casos que us plantegem, perquè d'alguna manera és com veurem quina visió teniu, quin enfoc li esteu donant a la ciberseguretat. Per això us plantegem en aquest cas, en aquest lot, 2 casos d'ús. Al final l'objectiu, com diu aquí, el que busquem és necessitem del vostre suport, que abans ja ho comentava, per desplegar tots aquests serveis de consultoria que tan importants són per nosaltres. El lot 2 està enfocat, que us deia, al món de les dades. Clar, aquí un dels punts importants és el govern de les dades. Dins d'aquest govern de les dades tenim serveis per tenir la visió extrem de la dada, una dada que va des de la ingesta, la transformació fins a l'explotació d'aquestes dades, i al final el que volem és que es generin indicadors, quadres de comandament, tot allò que ens aporti valor. Clar, aquí un punt que hem reforçat, perquè entenem que és cap on hem d'anar, és la incorporació d'eines emergents que poden aparèixer durant els propers anys que ens ajudin a treure el màxim rendiment d'aquestes dades. Eines d'intel·ligència artificial, de RPA per l'automatització, etc. Com podeu veure aquí. Al igual que estem fent amb el primer lot, aquí també us plantegem uns casos d'ús. Uns casos d'ús perquè proposeu quina és la vostra visió en termes d'intel·ligència artificial, en termes de construcció d'un model de dades, i per tant és un punt important a valorar dins d'aquests acords marcs. I bé, finalment, per acabar, la importància, el que estem buscant justament són empreses que ens aportin aquest coneixement en tot el món de la dada, que ens permetin obtenir el màxim retorn i que al final que nosaltres puguem aprofitar tota aquesta informació per aportar valor als àmbits als quals ens estem dirigint. D'acord? I dit això, passaré el torn a l'Eric perquè ens expliqui
l'acord marc d'eines. Molt bé, parlem d'eines ara. Mireu, vivim en un món molt tecnificat. A data d'avui, la tecnologia per nosaltres és clau. No podríem treballar sense ella. I a més, personalment crec que anem a pitjor en aquest sentit. Tenim menys mans, cada cop ens requerim més tecnologia. I no podíem tancar aquest conjunt d'acords marc sense capacitats tecnològiques. I això és el que ens dota aquest acord marc, l'acord marc d'eines. Què vol dir dotar de capacitats tecnològiques? Vol dir capacitat, com diu el Lot 1, per adquirir programari, per adquirir llicències, maquinari, sempre de ciberseguretat. I amb quin objectiu? Amb l'objectiu de desplegar les funcions i necessitats de l'agència en els àmbits. Amb els anys, un s'adona que la compra de llicències és fàcil. Anem, comprem i acabem. Però utilitzar-les, els que estem a l'àrea d'operacions sabem que no és tan fàcil. I explotar-les, tampoc. I exprimir-les, encara menys. I aquesta és la necessitat que exposem en el segon dels punts. En aquest lot també tenim present, i tindrem molt present, el suport, l'assessorament, l'acompanyament dels fabricants en l'explotació del cicle de vida d'aquestes solucions adquirides. Sense el vostre suport, sortim perdents tots dos. Un incís. Sabem que hi ha una llista d'eines publicada. Qui no estigui a la llista no ha de patir. Aquest conjunt de fabricants que hi ha en aquesta llista és perquè són aquells amb els que més treballem. Són els que més tenim sobre la taula. Però està previst el procediment per tal d'incloure qualsevol altre fabricant si compleix les nostres necessitats i requeriments. I què fem quan adquirim una llicència? Doncs tenim una segona necessitat, que és desplegar-la. Desplegar-la i integrar-la operativament. I això passa per quan adquirim una solució per desplegar en una entitat determinada, algú ha de ser responsable de desplegar-la. I desplegar-la no vol dir només instal·lar-la, sinó que, a més, és necessari que es coordini amb el lot 2 de l'acord marc d'operacions per finalitzar la integració operativa, perquè algú farà una feina en un costat i cal finalitzar-la a l'altre, a dintre l'àrea d'operacions, amb les principals eines transversals del SOC, el CIEM, el SOAR, Data Lake, la base de dades d'informació, etc. Amb el pas del temps i l'increment de les possibles solucions existents al mercat, també ens ha sorgit una necessitat. La necessitat de comparar, de fer benchmarks, de saber quina és la millor solució entre un conjunt de tecnologies, de saber quina solució compleix amb uns requeriments donats. I no només és una qüestió d'allò que diuen el paper tot ho aguanta, sinó hem d'acabar culminant amb un laboratori ad hoc, amb un laboratori el més real possible. Perquè una solució pot ser molt bona sobre el paper, però les arquitectures, les infraestructures, són molt diferents entre elles i ens hem d'adaptar. I per tant haurem de valorar en conseqüència quines de les millors solucions és. I això és el que pretén el lot 3 d'eines. Aquest conjunt de laboratoris i benchmark que ens permetin veure la millor solució donat uns requeriments determinats, la millor tecnologia d'entre totes les tecnologies que puguem encomanar en un moment donat i veure un laboratori real, un laboratori actual, un laboratori físic, on puguem comprovar que aquella tecnologia triada compleix amb els requeriments. I sense més, us deixo amb l'Helena Rodríguez, que us parlarà del acord marc d'auditoria. Gràcies, Eric. L'acord marc d'auditoria, què persegueix? Perseguim l'impuls del compliment normatiu mitjançant la realització de diferents tipus d'auditories. Com hem estructurat aquest acord marc? Veureu que hi ha dos lots. El primer va orientat exclusivament a la realització d'auditories de certificació en l'esquema nacional de seguretat.
que, com ha comentat el meu company David, per nosaltres és un estàndard normatiu d'especial interès. D'altra banda, el lot 2 està més enfocat a la realització d'auditories normatives internes de diferents estàndards normatius de seguretat de referència en el nostre sector. Centrem-nos en el primer lot i per posar-vos una miqueta en context, com segurament sabreu, l'agència a l'agost del 2023 va estar reconeguda pel Centre Criptològic Nacional com a òrgan d'auditoria tècnica. Aquest reconeixement el que ens habilita és per fer auditories de certificació en l'Esquema Nacional de Seguretat a l'Administració de la Generalitat de Catalunya, a tot el seu sector públic, a les entitats locals i, en definitiva, a totes aquelles entitats que estiguin sota el nostre paraigües competencial. Què és el que necessitem, doncs? Necessitem serveis pròpiament per la realització d'aquest tipus d'auditories de certificació en l'Esquema Nacional de Seguretat, en tot el seu cicle de vida, des del programa d'auditories, l'execució de les mateixes, en totes les categories que disposa actualment l'Esquema Nacional de Seguretat, des de l'informe de resultats, les troballes, l'emissió dels certificats i tota la gestió dels distintius o els segells, que és com el resultat que resulta d'aquestes auditories. A més, aquest reconeixement com a òrgan d'auditoria tècnica ens ha suposat, hem hagut de crear un sistema de gestió basat en la imparcialitat per garantir, a més, la competència, la consistència i la independència dels nostres equips, dels nostres procediments i de tota la nostra activitat. Per tant, aquest sistema de gestió caldrà mantenir-lo, caldrà evolucionar-lo i caldrà anar-lo alimentant amb tota la nostra activitat. A més, un dels reptes més importants que trobarem és donar resposta a l'escalabilitat. Totes les auditories de certificació comporten recertificacions periòdiques. Per tant, heu de tenir en compte que la demanda serà creixent en els propers anys. Per tant, per nosaltres és clau donar resposta i pensar metodologies, processos que ens ajudin a poder abastar tota aquesta demanda. I aquí ens adrecem a vosaltres, empreses amb coneixement de l'Esquema Nacional de Seguretat, amb experiència en auditories de tecnologies de la informació i de qualsevol tipus d'aquests estàndards normatius. I un tema important, que suposo que també tindrem tots present, recordem que aquest lot 1 d'aquest acord marc d'auditoria és excloent amb la resta de lots i d'acords marcs que us estem presentant avui. El fet és precisament per donar resposta al que comentàvem, aquests requisits d'independència, d'imparcialitat. Si passem al lot 2, com hem comentat, el que engloba són totes les auditories internes de diferents estàndards normatius de seguretat, com poden ser l'Esquema Nacional de Seguretat, les ISOs de seguretat o de continuïtat, la 27001, la 22301, tot allò que derivi de la protecció de dades, entre d'altres estàndards normatius que puguin sorgir. Per tant, quines activitats esperem? Esperem, d'igual manera que en el lot 1, la gestió i l'execució de tot el cicle de vida d'aquestes auditories, des de l'inici fins al final, i un punt molt important per nosaltres serà la millora de les metodologies, l'automatització dels processos i tot allò que ens permeti donar resposta a tota aquesta demanda que ens vindrà. I ens adrecem al mateix, ens adrecem a vosaltres, ens adrecem a empreses amb coneixement d'aquests estàndards normatius i amb experiència en auditories d'aquest estil. I simplement comentar, tot i la independència i l'exclusió, sobretot del lot 1, aquests dos lots estan estretament relacionats, perquè un dels requeriments d'algunes de les auditories de certificació del lot 1 activa automàticament un tipus d'auditories del lot 2. Auditories de certificació en l'esquema requereixen, un dels requeriments és que es disposin d'auditories internes de l'Esquema Nacional de Seguretat, lot 2. Simplement perquè tingueu en compte que la relació tan estreta que tenen aquests dos lots, tot i la clara independència que han de tenir per la seva naturalesa. I ara dono pas a l'Ivan Monforte, que ens explicarà l'acord marc de comunicació. Gràcies, Helena.
Jo us explicaré l'acord marc de comunicació i sí que abans d'explicar-lo, més adreçat a tot el sector de la comunicació, el que us diria és hem estat veient uns acords marc que són grans capses, i el que us diria és empreses de comunicació, partners de comunicació, penseu en nínxol, sisplau. És a dir, és una cosa molt gran, però el que demanem és tenir coneixement específic en matèries determinades. Per tant, veieu-vos-hi reflectits, participeu-hi, perquè el que necessitem és coneixement específic de cadascun dels canals i de les finalitats que voldrem fer. Els meus companys han explicat sobretot quina és l'activitat operativa de l'agència. Nosaltres el que expliquem ara amb aquest acord marc és com expliquem, com divulguem tota aquella activitat que fa l'agència, però no només és l'activitat que fa l'agència a través de la incidentalitat, de nous serveis, de nous desplegaments, sinó també el concepte de la divulgació, és a dir, com allò que fem nosaltres pot ser utilitzat perquè la ciutadania aprengui, conegui i es conscienciï per tenir una experiència digital plena a partir d'evitar tots els riscos. Això ho hem fet a través d'una divisió en 3 lots. El primer lot és el que té a veure més amb el concepte de la comunicació, comunicació online, la pura, de tota la vida, la tradicional, l'offline també, la producció audiovisual, per tant, producció de vídeos per campanyes, per continguts divulgatius i de conscienciació, i tot el que té a veure també amb el disseny gràfic i tota la part creativa. El lot 2 és el que té a veure amb un altre altaveu que té una naturalesa pròpia i específica, que són els esdeveniments i les jornades i les fires. Per tant, activitat comunicativa, divulgativa, però amb un format específic d'aquí que tingui un lot concret. I el lot tercer és aquesta última part que comentàvem, que és allò que té a veure amb la divulgació. Com som capaços de generar una societat digital segura a partir del coneixement i de la conscienciació en ciberseguretat. El lot 1, a qui ens adrecem? Us deia, nínxol, agències de comunicació per una banda, agències creatives per una altra, empreses de producció audiovisual per una altra, empreses de producció de continguts. Veieu-vos-hi reflectits, no us tireu enrere. Segur que hi teniu oportunitats perquè el que volem és especificitat, és coneixement. És l'única forma que creiem que podrem tenir capil·laritat i aconseguir l'objectiu d'arribar a tothom en cadascun dels seus àmbits. Per tant, què volem? Màxima visibilització dels continguts que generem i que siguin continguts de qualitat. Esteu fent fotos, em sap greu, us ho posarem a disposició. Per tant, em sap greu dir-ho l'últim. El lot 2, tot el que té a veure amb l'organització d'esdeveniments, per tant, allò que té a veure des de l'organització de mitja jornada, sessions informatives, jornades completes, però també, sobretot, congressos, pavellons i fires. Per tant, a través dels basats voldrem treballar amb els millors en jornades, els millors en producció audiovisual, els millors en congressos. Per tant, no heu de ser els millors en tot, heu de ser els millors en el vostre i volem això, els millors en el seu camp d'activitat. Per tant, l'únic que volem és aprofitar aquest altaveu per posicionar l'agència com a referent en ciberseguretat. I el darrer dels lots, el que té a veure més amb la part divulgativa, li podríem dir la formació bàsica, per tant, tot allò que té a veure amb la creació de materials divulgatius i de formació, amb la gestió d'itineraris per acompanyar les persones i els col·lectius a que es formin i a que es conscienciïn per tenir una bona experiència digital, i sobretot aquí un fet rellevant, ho volem fer molt a prop del consumidor final, del client final. D'aquí que apostem per al concepte de la figura tecnopedagoga, que és el que ens permet treballar amb aquell idioma i aquella nomenclatura específica de cadascun dels públics als quals volem arribar. I per tant el nostre objectiu és, com us comentava, la màxima permeabilitat per poder assolir la plena societat digital cibersegura de Catalunya. Doncs moltíssimes gràcies als 4. I ara, abans d'acabar, ens agradaria que fos el secretari de Telecomunicacions i Transformació Digital de la Generalitat de Catalunya, Marc Realp, qui faci la cloenda d'aquest acte. Endavant, si us plau. Bon dia. Bon dia a totes, bon dia a tots. Moltes gràcies per ser aquí. És un goig veure aquesta sala tan plena i veure tant interès del sector. Moltes gràcies per ser aquí, com deia, en aquest acte de presentació d'aquests acords marc de l'Agència de Ciberseguretat. És evident que vivim immersos en una revolució tecnològica que ho està canviant tot, que ho canviarà tot, tal com ho va canviar la revolució industrial en
en el seu moment. I aquesta revolució tecnològica, al meu parer, pivota sobre dos grans conceptes. El primer és aquesta disponibilitat massiva que tenim a dia d'avui de dades i el segon és aquesta capacitat i aquest ús avançat que podem fer d'aquestes dades. I per tant, les dades passen a ser centrals, passen a tenir un valor cabdal, passen a ser un actiu important, no només per les entitats amb bones intencions i amb bons propòsits, sinó també per a aquells que no en volen fer un bon ús. I per tant, això comporta que ens confrontem a un context, com hem dit abans, de creixents amenaces i de creixents ciberatacs. I per aquesta raó, la ciberseguretat esdevé un dels grans reptes que tenim tots com a país, com a societat, i per tant l'Estat és una de les grans apostes d'aquest govern. I som conscients, com dèiem abans, que no podem fer front a aquestes noves amenaces amb les velles eines i que per tant ens calen aquestes noves eines. I aquest és l'objectiu d'aquest nou model i d'aquest nou acord marc que us acabem de presentar. I per això aquests 230 milions d'euros destinats a ciberprotegir el nostre sector públic i la nostra ciutadania. I aquí sí que voldria fer un apunt important i enviar un missatge, si podem dir-ho, de tranquil·litat al sector. Perquè el que us volia comunicar és que malgrat tots els malgrats i malgrat la situació política que hem viscut aquests últims dies, que no és la que evidentment des del govern voldríem, no és la desitjada ni la que hem buscat, però sí que dir-vos que aquests 230 milions d'euros han estat dissenyats perquè puguin ser executats en aquests 4 anys. I començant sobretot per aquest 2024. Per tant, aquest és el compromís del govern i això és el que farem també aquest 2024. Deixeu-me dir-vos també que el govern de la Generalitat, lligat amb això, no està en funcions, que aquesta secretaria no està en funcions i que, evidentment, com ha quedat palès durant la presentació d'avui, l'Agència de Ciberseguretat no està en funcions. Seguim treballant molt intensament, si ho puc dir, gairebé més que mai. I, per tant, seguirem treballant intensament. I ens trobareu sempre al capdavant, liderant i empenyent per transformar i per ciberprotegir el país. I per fer-ho possible, com ha quedat palès avui, comptem també amb tots vosaltres. Res més. Moltes gràcies i que tingueu un bon dia. Moltes gràcies, secretari. Fins aquí aquest acte de presentació del model d'aprovisionament de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya. Abans de marxar, recordar que tothom qui ho desitgi pot prendre un cafè aquí al costat. Moltíssimes gràcies a totes i tots per venir a l'Espai Vital. Fins la propera.